El cicle Conèixer el Pla de l'Estany va fer aquest diumenge de Rams una nova sortida per descobrir el patrimoni de la comarca. En una jornada primaveral, una vintena de participants van anar fins a Fontcoberta, on van poder visitar gorgs i rieres de la mà de Pere Llorenç. Anem a resseguir un trosset de la Riera de la Farga, que és un lloc que no està molt concorregut de moment, gràcies a Déu, i hi ha unes gorgues molt maques. Una vintena, sí, compte que allà a Fontcoberta ens en esperaran un grupet, aquí també. Una vintena, no crec que arribem a 30 avui, sent diumenge de Rams. La ruta planificada començava a l'antic poble de Fontcoberta, on es va destinar uns minuts a repassar l'església de Sant Feliu i Sant Pere amb la seva torre campanar romànica de planta quadrada de dos pisos. Des d'aquí es va anar fins a la masia fortificada de Can Pujol, una edificació documentada ja el 1295, que al seu interior guarda les restes d'una antiga font, la font de Can Pujol, que és l'origen del topònim del poble, ja que abans la font brollava al seu interior i després va ser canalitzada a través d'una mina subterrània. També es va visitar el conjunt de rentador i viver que hi ha en aquesta masia, abans d'enfilar el camí de terra que va cap al Farga. El següent punt d'interès de la visita van ser les aulines reclamadores de Puigsaguàrdia i de l'Homeda, dos exemplars singulars de 15 metres d'alçada i més de 3 metres i mig de diàmetre del tronc. Des d'aquí el trajecte va portar els participants de baixada cap a la Riera de Farga i van seguir el seu curs en paral·lel i amb algunes oscil·lacions fins a arribar al Gorg Blau, a la Font de les Illes i a la Bauma del Lladre. A continuació, la caminada va passar per la bassa d'en Pijuan i els boscos de Calanglada fins a arribar a la casa homònima. Es tracta d'una masia del segle XVIII amb teulada a dues vessants, tres plantes i diverses edificacions annexes. El darrer punt d'interès de la visita, abans de cloure la matinal, va ser la rajoleria de Calanglada, que consta d'unes boques d'entrada encara senceres, de rajola rectangular i separades per un pilar de totxo, i d'una graella al sostre de la cendrera, també encara intacta.